La novel·la popular és un dels fenòmens culturals més significatius del segle XX, del qual Francesc Caudet en va ser un dels màxims representants d'Espanya i particularment de l'Hospitalet. Va publicar sota diversos pseudònims anglosaxons milers de petites novel·les de quiosc que la ciutadania consumia setmanalment. La Biblioteca de la Bòbila conserva molts d'aquests exemplars del gènere negre i n'ha volgut fer un tast en una exposició. Trobareu que sobretot hi havia novel·les de l'Oest. Les novelites de l'Oest era l'estrella. Suposo que anava una mica per ell amb el que era el cinema de l'època, no? Les pel·lícules dels 70, no? Els western, els spaghetti western, i és el gènere que predomina. Dins del programa de la Barcelona Negra, la Biblioteca de la Bòbila també ha organitzat altres activitats com taules rodones, clubs de lectura i un cicle de cinema negre. Però el protagonisme se l'ha emportat una ruta literària. I una de les coses que jo vull destacar d'aquest programa, en el que la Bòbila hi participa, és la Barcelona Fosca. De totes les activitats programades, hi ha una que es diu la Barcelona Fosca, que és una ruta literària. Aquesta ruta literària, que és per Barcelona, és a dir, és un matí del dissabte que anirem a passejar per Barcelona, de dia, però per la part més fosca, i anirem a resseguir la història del segle XIX i XX. Totes les activitats que organitza la biblioteca tindran lloc durant el mes de febrer, excepte el cicle de cinema que continuarà durant el mes de març.